No menys clau és el partit que en categories inferiors ha d'afrontar aquest cap de setmana l'equip juvenil que entrena Javi Rey. Almenys així ho entén el club, que vol unir esforços perquè els lleidatans sumin 3 punts que els atancin a la permanència. Quan només queden 9 jornades per a la conclusió de la Lliga de Divisió d'Honor, el juvenil del Lleida Esportiu afronta la seva primera final. Contra el Reus Deportiu hi ha en joc alguna cosa més que 3 punts, ja que una victòria blava, combinada amb una ensopegada del primer dels equips en zona de permanència, l'Adam, que rep la visita del Barça, permetria als blaus sortir per primer cop en moltes jornades dels llocs de descens. Els de Javi Rey han encadenat 3 partits seguits sense perdre, però tampoc aconsegueixen una victòria des del passat mes de desembre. Guanyar, doncs, es presenta com l'únic objectiu davant d'un Reus que arriba a Lleida com a cuer destacat del grup. Davant la importància del maig, el club ha decidit convocar a les penyes d'animació que assisteixen als partits del primer equip al camp d'esports i convidar-les a Gardeny perquè animin els juvenils. També es fa una crida a l'afició perquè assisteixin massa a un maig que es jugarà el dissabte a les 4 de la tarda. Els socis del Lleida Esportiu i del Gardeny tenen entrada gratuïta per a la resta d'aficionats. El preu de l'entrada és de 5 euros.